vespre, Manolo. Bona vespre. Gràcies per estar entre nosaltres, per acceptar la invitació. I avui parlarem del teu llibre que tenim ací, València, llengua i pàtria. Tornem al títol del llibre, Manolo, com dia Pessoa, no? Per a tu la llengua és la pàtria? Per una banda, la llengua, que és un factor de primer ordre, un factor identitari de primer ordre, i per una altra banda, la pàtria que ho és tot, perquè la llengua no és sols, diguem, ni de lluny és el tot en una qüestió de conflicte identitari. És un factor de primer ordre, però no ho és tot. Perquè n'hi ha un patrimoni històric darrere, n'hi ha un patrimoni artístic, n'hi ha un patrimoni natural, el que és la terra, la pròpia terra on hem nascut, i per tant li posï aquest nom perquè no només se qüestionava o se qüestiona i segueix qüestionant la llengua, sinó també la pàtria. La pàtria, en aquest cas, la pàtria valenciana, evidentment. Molt bé, en el llibre has explicat molts fets ocorreguts durant desenes d'anys entre els anys 1859 i el 1983. Alguna raó específica per la que t'has centrat concretament en aquest període de temps? Jo vaig determinar partir dels primers vestigis, els primers indicis que vaig trobar, llegit molt, d'un procés del catalanisme expansionista. Se li pot dir expansionista, se li pot dir imperialista, dona exactament el mateix. Però aquest catalanisme expansionista o imperialista no comença, salvo error u omissió, perquè jo no n'he trobat documents que me diguen el contrari, només que a partir de 1859, que és on posa jo l'inici, que és quan se recuperen els Jocs Florals en Barcelona, i a partir d'ahir, en els propis Jocs Florals, en discursos de mantenedors, comencen a eixir ja una sèrie de plantejaments que fins a aquell moment no havien eixit. I per això partisc de 1859 i acaba en 1983. Per què acaba en 1983? Perquè un marc temporal de quasi 125 anys, efectivament, és un marc molt ample, molt gran. I acabar en 1983 era per el motiu de que ja s'havia consolidat, ja s'havia fet pública, ja s'havia concretat la normativa del Puig, les normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana. És curiós, no? Vull dir que els inicis venen de lluny, no? Sí. Molta gent encara te diu que veus fantasmes. Efectivament, efectivament. La cosa venia, sobretot, i no sé, no fa molt, me van fer una entrevista escrita en la que crec que vaig dir una cosa com la que vaig a repetir ara aproximadament. Jo realment comence en el valencianisme actiu, en primera fila, en 1976. En 1976 jo me dono compte d'una cosa que ja des de 1972 venia comprovant, però ahir es comença a eixir, a surar, a eixir al carrer el tema. I veig que aquest procés del que parla en el llibre, molt llarg, llarguíssim, de catalanització de la llengua valenciana o de catalanisme expansionista, efectivament havia eixit a la llum, evidentment, quan podia eixir. Una volta mort el dictador, a continuació tenim ja uns anys en què se pot ja veure que caminem cap a un altre tipus de societat més oberta i, per tant, això ix d'una manera escandalosa en el 76-77. I jo veig que se nega rotundament a tots aquells que ja portàvem algun temps investigant el tema i diem que no són fantasmes, que això és una realitat i ve de lluny. Jo no queria que venia tant de lluny com ha comprovat ara, però ve de lluny. I se negava i ens deien, això són fantasmes, això són invents de 4 franquistes que només que fan que pensar en l'antic règim i no volen que això canvie, que volen entrebancar el progrés i el procés de recuperació de la llengua, mai dient llengua valenciana, etc. Però això, dels països catalans i tota aquesta qüestió, són realment fantasmes. I els que defenen això són gent que no està bé del cap, en poques paraules. Clar, com això me va arribar prou fondo, arriba un moment en el que dic, quan es comenci en el llibre, dic, bé, doncs per què no desmuntar tot allò i es començar a posar blanc sobre negre la realitat històrica, ben contar
citant totes les fonts i el més fidedignes possibles. I això va ser el que em dugué a plantejar tot això en aquest moment. En el llibre parles de les excursions patriòtiques. Mos pots comentar un poc més? Sí. De què es tracta? Això eren unes... Bueno, dins del llibre, que n'hi ha moltes etapes, perquè és molt llarg, ja he dit, el marc temporal del llibre, moltes etapes, n'hi ha una d'elles que es tracta i parla de la postguerra. En la postguerra passen moltes coses que expliquen el que va ocórrer en 1976-77. En la postguerra, entre altres moltes coses, estan aquestes excursions patriòtiques. En què consistien? Bé, eren excursions, sense parlar d'antecedents, va ser un poc més difícil explicar-ho, però vaig intentar sintetitzar-ho. Eren excursions que feien a Catalunya, a Barcelona i província, sobretot, uns estudiants valencians que prèviament havia seleccionat el propi Joan Fuster. Joan Fuster no estava soles, tenia la col·laboració molt bona i puntual de Max Kanner, també, en Barcelona, i de professors catalans en la Universitat de València, entre ells Miquel Tarradell, que era molt actiu en aquestes qüestions. En aquestes excursions se seleccionaven un número determinat d'estudiants valencians, en algun cas anar algun no estudiant, però normalment eren estudiants, i es duien temporades a Barcelona. Allí passaven per historiadors, passaven per filòlegs, passaven per gent que, com diuen ells, i no ho dic jo, intentaven canviar-los aquesta concepció de pàtria, per a que la pàtria que ells anaven caminant, perquè tenien poca, eren gent de 18 i de 9 anys, eren gent que tenien poca edat i que per tant encara no estaven formats del tot, com diuen ells, i els canviaven el concepte de pàtria i de fet el que es canviaven era una pàtria per l'altra. És a dir, els posaven en el cap que la seva pàtria era Catalunya, que històricament havia sigut Catalunya, i que on trobarem la redenció els valencians anava a ser en aquesta pàtria que en aquest moment encara no havia eixit el concepte països catalans, encara que diuen que és de Benvingut Oliver en el segle XIX, però no té ningú sentit parlar d'això, perquè en el context que parla Benvingut Oliver de països catalans no té res a veure en el que han sigut els països catalans posteriors, per tant, no me val aquest referent. I realment el que fan és dir-los això, que d'alguna manera el camí era eixe. I els desvien, havent pogut ser gent que haguera treballat per la recuperació que li feia ja molta falta a València, de la consciència nacional valenciana, el que els, diríem, inoculen és una consciència nacional catalana. I això serien les excursions que se repetiren, crec que començaren en l'any 1956, i se'n feren a posteriori unes quantes més. En el 60 n'hi ha una molt famosa també. I al final, en este tingrau podien haver vora 60 estudiants que havien anat i tornat, com a mínim, a Barcelona. Excursions patriòtiques. Excursions patriòtiques. Catalanes antipatriòtiques. Antipatriòtiques valencianes, correcte. Podríem dir-ho. Sí, enllaçant este tema també, en altre que comentes en el llibre, parles d'un poble valencià despersonalitzat, no? D'on naix, llavors, aquesta despersonalització? Jo ho poso a l'inici, el poso en la cort castellana de la reina, o de la virreina, en aquest cas, Germana de Foix, en València, allà en el primer terç del segle XVI. Segon colp seria, anant cronològicament, el decret de nova planta. El tercer, la divisió provincial, que crea uns gentilicis nous que no existien. El govern central sempre ha procurat fastidiar tot el que ha pogut a València, començant per dir-nos Levante i tot això, i més coses, i acabaríem ja, per arribar al grau de despersonalització que té, el nivell de despersonalització que té el poble valencià en aquests moments, els 40 anys de franquisme, que n'hi ha també, si faltava alguna cosa per borrar, s'acaba de borrar bé. Quin ha sigut el teu mètode de treball? Em consta que has replegat documentació de fonts i llocs molt diversos. Mos ho pots explicar en més detall? Realment comenci a replegar documentació de la molta que tenia en casa en principi,
perquè porta uns 45 anys, bueno, vora 50, arreplegant documentació valenciana, llibres, llibreries de vell, etc. Tota la documentació que tenia en casa partia d'una base ja interessant, però no era ni de lluny tot el que necessitava. Me vaig començar a recórrer les biblioteques valencianes, universitàries, la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu, on vaig anar també per a coses molt interessants de l'època de República. Posteriorment vaig anar a la Biblioteca Valenciana, on vaig descobrir una quantitat de fonts interessantíssimes, perquè la font s'ha de tractar en una obra com esta o com qualsevol altra, s'ha de tractar en la màxima fidelitat possible. És a dir, la font, en principi, s'hauria de transcriure sempre fidelment, no? O sigui, ser fidel a lo que estàs mirant. Tu hauries de ser com un notari, com un notari. Un escritor, en aquest cas concret, un investigador, un filòleg, el que tu vulguis, un historiador, hauria de ser com un notari. Però, per desgràcia, veiem que en els temps que corren actualment, sobretot, quantitat de transcripcions de diverses fonts no són transcrites fidelment, el qual distorsionen la realitat i maregen al lector. Llegir, pensar, dubtar, reflexionar, comparar fonts, quedar-te mai en la primera versió que t'arriba, vinga de qui vinga, vinga de qui vinga. I el que has de fer és quedar-te en totes les versions que t'arriben i contrastar-les i veure qui està més prop de la raó a través de la comparació i a través d'anar a les fonts. Exacte, és un raonament perfecte, dubtar de tot. Precisament el que a voltes se suggereix és un poc com no cal mirar més, no cal dubtar, o no sí, clar. I realment molt poc científic també, no? O sigui, al final, qui defèn una veritat, qui n'aporta, no?, al que l'altre dubte. Això m'agrada la frase, no? Normal. Me conformen que pensen i reflexionen. El dogma és l'antítesis de la ciència. Perfecte. Respecte al que has comentat, un poc de com se manifesta el pancatalanisme a la mort de Franco a finals dels 70, mos vols llegir algun fragment? Se firma un manifest que així se titulava en el seu moment els 100 primers signants adherits al manifest, volem l'Estatut, i aquest manifest realment estava firmat per personatges realment molt coneguts en València, entre ells Joan Fuster, per exemple, Raimon, Manuel Sánchez Guarner, Eliseu Climent, Josep Renau, Vicent Ventura, Josep Guia, Vicent Soler Marco, María Benedito, Beatriu Sivera, etc. En este manifest se reclamava la catalanitat del valencià, el reconeixement del valencià com a exclusivament dialecte del català i així impondre la denominació exclusiva de llengua catalana, i se reclamaven també els països catalans. I això era en 1977. I això no era un fantasma, estava allà ahir mateixa, no? Això no tenia que vindre de darrere. Per això dic que hi ha coses realment molt curioses en aquesta època que parlaríem i no acabaríem. I molt clares. I molt clares. Només n'hi ha que obrir els ulls per a veure-les. Si estan en 1977 ja demanant catalanitat de la llengua i països catalans, doncs no sé on està el fantasma. Però bé. Exacte. Sí. Parlem un poc de política. Tu no tens cap de problema en definir-te com un valencianista d'esquerres. Qui creus que ha fet més mal a la identitat valenciana, l'esquerra o la dreta? Només analitzant els últims 44 anys, des que començà el que diuen període democràtic i tal, una volta havia mort Franco, i aquests 44 o 45 anys analitzant tot el que ha ocorregut en València respecte al tema identitari, i no només identitari, sinó reivindicatiu, a tots els nivells, ho han fet tan mal la dreta com l'esquerra, tan mal. Però inclús a voltes diria més, i diria més. La dreta, i no vaig a citar noms, tots sabem quins partits han estat ahir, la dreta que tingué un període molt llarg de dominar en les institucions valencianes, en l'Ajuntament de València, etc., tingué una gran oportunitat de reivindicar-se,
respecte o front al poble valencià, i no ho feu, sinó que inclús li esmenà la plana a l'esquerra i encara ho feu pitjor en molts casos, en quant al tema identitari i reivindicatiu. Per tant, la resposta és, tan mal ho han fet uns com els altres. Bé, doncs simplement per a finalitzar l'entrevista en Manolo Jimeno, ens tornem a recomanar València, Llengua i Pàtria, de l'editorial Mosseguello, un llibre que és de lectura obligatòria i que ens emplacem a llegir i a reflexionar sobre ell. Moltes gràcies i fins la pròxima entrevista en Raonem.